Bona nit a tothom i benvinguts a Golfes de Rol. Avui tornem i acabem aquesta primera aventura de l'antologia de terror presentada per The Hills Press amb l'aventura de El último deseo, el darrer desig, i per acabar-la tenim aquí d'esquerra a dreta, tenim a l'Adri. Bona nit, Adri. Hola, bona nit a tothom. Amb aquest Justin, aquest personatge molt creient i molt cap endins. I misteriós. I misteriós. Tenim portant en Daniel, tenim en Joan. Bona nit, Joan. Hola, bona nit. I això d'acabar em temo que sona literal. No sé si acabarà l'aventura, però a nosaltres em sembla que sí. En Joan porta en Daniel, que és una mica el papa del grup, treballador, responsable, un senyor. I per acabar, no menys important, tenim l'Ethan, que el porta en Garmanat. Bona nit, David. Hola, bona nit. Bé, amb ganes de veure com acaba aquest gir de guió de l'últim capítol, al final. I sí, jo porto l'Ethan, el més mogudet i el que està llepant més, crec. Sí. Sí, no hem dit, però no hem repassat. Teniu controlats els punts de vida que teniu cadascú? Sí, 4 de 10. Potser és important. Molt bé. Molt bé, molt bé. En Joan en té 9 de 10 i l'Adri... No, 9 de 13 em sembla jo. Ai, perdó, 9 de 13 i l'Adri en té 8. Sí? Molt bé, doncs anem a veure què passa amb aquesta aventura. Vale? Comencem amb el tràiler. Molt bé. Doncs deixeu-me baixar una mica la música. Està un pelet alta. Posem una miqueta la història en ordre i recordarem que era una colla de 4 amics que viu a Jefferson, un poblet molt petit de Texas. Una nit que vau sortir de festa, un dels vostres amics, en Liam, va patir un accident de moto, un accident mortal. El vau enterrar. No té família, o sigui que vosaltres éreu tot el que tenia. Han passat 10 dies i vosaltres rebeu un missatge en el vostre mòbil convocant-vos a casa seva, firmat per ell. Vau anar i el vau trobar viu. Sorprenentment per tots, menys per ell. Vau visitar el cementiri per descartar que no hagués sigut una broma pesada, però no, allà estava la tomba. Superat això, vau decidir seguir-li la corda i fer un viatge que fa temps que teníeu aparaulat. Us va proposar 3 destins i vau triar anar a un refugi de vida salvatge, al costat del llac Cado. Vau arribar i des del començament van començar a passar coses misterioses. Sobretot per en Daniel i l'Ethan, que van començar a patir accidents al començament poc importants, però que a mesura que avançava la història es va anar complicant, fins al punt que a l'Ethan li va caure un mur d'aquest refugi d'aquesta antiga fàbrica militar.
allà vau tenir, en Justin i en Liam van tenir una conversa una mica estranya i l'Ethan i en Daniel van decidir marxar. I aquí reemprenem l'aventura. Justin, en Liam està plantat just davant teu i acaba d'escoltar unes paraules. I et mira i et diu: què vol dir una vida per l'altra? Vas a fer un sacrifici a algun animal? Alguna cosa? En Justin està molt nerviós i diu... No ho sé. A mi no... T'agafo les mans. Jo només Justin, volia... tranquil. Jo només volia que tornessis i hagués fet el que... Tu haguessis fet el mateix. N'estic convençut. I sí, vaig fer un pacte. 2 vides a canvi de la teva. Com? 2 vides a canvi de la teva. Arrasaria l'infern per tu, Liam. Ja, però què has fet? Estàs boig? Es separa de tu i et rebutja. No pot ser. No pot ser. M'estàs dient que perquè jo estigui viu 2 persones moriran? I qui ha de morir? Tant se val, Liam. A qui li importa això? Com que tant se val? Tu has vist aquests 2? No deixen de passar-li coses dolentes. No seran els 2. Bueno, No vas triar els 2, oi? no, jo no vaig triar ningú. Mai triaria a l'Ethan i en Daniel. Per qui m'has pres? Els hem d'explicar. Els hem d'explicar. Si estan en perill, els hem d'explicar i hem de provar de buscar una solució. Estaves mort, Liam. Estaves mort, ho vam veure tots. I ara És que estàs això aquí. és El part pacte de la ha vida. funcionat. El pacte ha funcionat. Fugim. Marxem els 4. Marxem els 2. És igual. Tant se val. Marxem amb l'Ethan i el Daniel. Surto, et deixo plantat i surto darrere del Daniel i el Ethan. Sents com en Justin crida desesperat en Liam. Liam! Liam! On us trobo? A mi, en principi, hauràs de córrer una mica, perquè estava decididíssim a què fotia el camp d'aquí. I vaig marxar. O sigui, jo anava tornant enrere i enrere vull dir cap on hi ha la furgoneta. Vale. Però portaves a l'Ethan... L'estaves ajudant a caminar, si no recordo malament. Jo sé que vaig marxar amb ell. Ara no recordo si m'ajudava a caminar, però... Doncs el carregaré tan ràpid com pugui. Putos gossos ens segueixen a sobre. Fotem el camp d'aquí. Miro enrere per... I us crida. No, anava a dir, quan em diu això, en Daniel miro enrere per veure quina cara fan en Liam i en Justin. En Liam ha sortit. Ha sortit força ràpid. I us crida: Daniel! Ethan! Espereu-me! Jo em deixaré portar pel Daniel. Si el Daniel no para, jo el seguiré. No, estic com fora de joc i estic fet una merda. Sí, jo no pagaré. Això és antinatura. Liam estava mort. No sé què collons passa aquí, no m'agrada, i et miro tu, que vas ranquejant de la paret que t'ha caigut a sobre. I aquí no ens han passat de passar coses des que hem arribat. Jo vull fotre el camp, vull tornar a casa. Que ens atrapi, si vol, i aniré fent. Miro si veig en Justin a darrere. Adrià, has dit que el Justin sortia. No, No, eh? Ah, val. no, Senzillament que cridava i prou. sí. Vale, només ves... Vale. Sí, jo vaig amb el Daniel. I el Justin sembla que ha perdut el cap, perquè m'imagino que el sentim si vas bramant. Vaig cridant al Liam. Sí. Que s'ho faiguin.
El Liam... On estàs anant, Daniel? On estàs anant? Estic desfent el camí, que total, estem a les Beceroles i haurem de passar pel llac i d'això, però la cosa és anar cap al cotxe. O sigui, jo vull fotre el camp d'aquí, perquè no s'aguanta res per enlloc. El Liam us atrapa i comença a córrer i us atrapa. Atureu-vos, espereu-vos un moment. Esteu en perill. I veieu com es bufego i provo de recuperar l'alè per poder parlar amb més calma. Atureu-vos un moment, sisplau. Escolteu-me. Quan em toco em desfaig d'ell, com si... Bueno, com si no. Començo a estar una mica cagat entre la menjada d'olla del Daniel i el que he sentit allà en mitja conversa. Em desfaig i m'imagino caient a terra per culpa de la manca d'equilibri. El Liam us diu... Espereu-me, escolteu. Hòstia, puta Liam! En Justin us ha I el d'explicar recullo. alguna cosa. Em sembla que no vull ni saber. Ja, Jo però només és que... Si no... És que poden passar coses molt greus. O ens ajudem o no sortirem cap dels 4 vius d'aquí. A nosaltres ens ha de passar Sí. alguna cosa greu i tu has de sortir viu d'on, Liam, perquè jo et vaig enterrar fa 10 dies. Ja, collons, i a mi què m'expliques? Això. Jo tampoc ho sé què ha passat. I mira a veure si No. en Justin ha sortit, si ve, si no ve, què fa. En Justin surt a poc d'allà on havíem quedat, on estàvem parlant amb en Liam, i mira, i a la llunyania us veu i començarà a córrer cap a vosaltres. Tios, tios! Espereu-me, no marxeu, us ho puc explicar tot. T'uneixes a nosaltres? Intentaré unir-me a vosaltres. Quan veig arribar el Justin, mira que em costa, El que em costa és no mirar-lo com l'amic de tota la vida que és. Però ara, en aquest moment, l'únic que em ve al cap és quan al col·le li dèiem friki per ser un introvertit. I m'estic cagant que en realitat aquest mal nom que li havien arribat a dir ara no sigui una realitat que ens estigui perjudicant. I que en Daniel vulgui fotre el camp com si això fos possible i real, em deixa com fora de joc, encara assegut a terra amb la cama sagnant i esperant a veure què diu en Justin. Jo mentre arriba miro si tinc alguna cosa ràpida, que sigui arrencar camisa per netejar una mica aquesta cama. Ja que no anirem enlloc de moment, pel que sembla, intentarem almenys que no s'infecti en plan ràpid. Un envenat ràpid. Bueno, en Justin, quan arriba, es posa les mans al genoll. Ha vingut molt ràpid i us diu: tios, us ho puc explicar tot. Però així comença, Justin, comença. Vaig tenir un somni molt estrany un dia i no ho sé, tot estava cremat i apareixia la figura d'en Liam i era ell. Jo m'acostava i de cop una veu em va demanar si volia que tornés en Liam. I jo, tios, què voleu que us digui? Jo vaig dir que sí. Es mira amb en Liam i diu: jo volia que tornés. I era un somni. Què voleu que us digués? Llavors, l'endemà sí que em vaig llevar enmig d'un magatzem en pijama i s'aixeca la màniga i es treu la vena i veieu una ferida que té aquí al braç
i us diu... Tenia un tall i hi havia un símbol estrany al terra. Vaig fugir cap a casa. Em vaig dutxar, em vaig canviar, em vaig estirar al llit un altre cop i... Seràs fill de puta, En Talla. aquell moment... Quina merda d'amic ets, fa la tira d'estona que t'estic demanant que és aquest puto tall. Imbècil. I què volies que et digués, Ethan? M'haguessis cregut? Ni jo m'ho creia. Empenta. M'ho haguessis cregut? Quina merda de pregunta és aquesta quan tenim en Justin aquí que fa 4 dies que el vam enterrar, gilipolles? I Liam, veus que s'aixeca arrenquejant, és que et petaria la cara! I m'imagino gairebé en Daniel, no sé si m'agafaria o no. sí, En Jo- Liam també veus- agafarà en Justin i el Veus que intentarà en Justin, tot i haver sigut un friki nan introvertit, s'encarrega amb tu, Ethan, i et diu, tu haguessis fet el mateix. Segur, n'estic completament segur. I si arriba et caurà un puny si t'hi has acostat. No perquè m'agafa en Liam. En Liam s'hi posarà al davant i el tirarà enrere. Justin, es pot saber què estàs fent? Acabo d'explicar tot. No ho has explicat tot. Es desempallega i diu, el somni era una veu que em va dir la teva vida canvi de dues. Estava somiant, què volies? Vaig dir que sí, però jo no m'imaginava que em llevaria enmig d'un bassal de la meva pròpia sang amb un símbol estrany al terra i que apareixeries tu el mateix dia. L'empenta amb el Liam. Diu, què volies que fes? Us mira tots tres i us diu, haguéssiu fet el mateix tots per ell. I no em digueu que no. Jo et dic que no. Això que has fet és una aberració. I si n'has canviat una per dues i estem aquí, malparit, veient el que ens ha passat, ens has cardat en perill a tots. No, és impossible. Ets un desgraciat. I quan dius és impossible, el que no ha acabat de fer el Justin t'ho faig jo. I et ve un guantasso a mà oberta. Quines ganes. Ui, moltes. Daniel, així no solucionarem res. Veus com el Liam es mira les mans, com si fossin transparents. Comença a entendre i a lligar caps. Sap que ell és una aberració, que sempre ho ha sigut. En Justin ha arribat massa lluny. Lo nostre no podia ser. Nois, vosaltres potser també ho hauríeu fet. En Justin i jo érem algo més que amics. Veus que em cau una llàgrima. Si els hem posat en perill, li hem d'explicar. Ja sabeu que això és un delicte, que som una aberració, que no podem existir. Però nosaltres no fem mal a ningú. Bé, fins al dia d'avui. I veieu com es mira els peus. I en aquell moment... En Justin s'acosta cap al Liam, l'agafa del braç i diu, marxem. Fem el que haguéssim hagut de fer fa molt de temps, Liam. No podem marxar i sense protegir-los i marxarem amb la consciència tranquil·la. Es toca Jo en no Justin. pas. Jo no t'ho vaig demanar. Jo no ho havia fet. Es toca el mentó i mira el Daniel i diu, estic segur que no els hi passarà res. Ells no poden ser aquest intercanvi. N'estic segur. Marxem. Veieu que en aquell moment comencen a sonar unes sirenes de policia. A on? En Daniel havia enviat un missatge a la mare A la perquè seva mare. fes arribar a la policia. Al començament pensava que era broma, però després de la segona trucada va veure que havia de fer alguna cosa. I sentiu com a la llunyania, com a mínim 3 cotxes de policia s'acosten al lloc on teníeu les tendes de campanya. El dia s'està acabant i, tot i que encara hi ha llum, comença la penombra. Què feu? Vale. Esteu com una punyetera cabra. Espero que tinguis la galta vermella et faci veure que no és un somni. No, és un mentó, m'has fet un cop de puny aquí fort. Jo, amb el mòbil que Malparit. porto sobre, amb cobertura no, et faré una foto a tu, Liam, i me'l guardaré. Dic, foteu el que vulgueu.
No sou res que no sapiguéssiu què érem i mai us hem tractat com a aberració. A partir d'aquí, tot això em sobrepassa. Justin no sé què ha esperit, però si ens afecta a nosaltres ets de lo pitjor i et pots perdre. I amigo Ell no ho Ethan, sabia. Ell no ho sabia. és igual, Liam. Ell no ho sabia. És igual, i tu no hauries d'estar aquí, per tant, gairebé Busquem una ningú hi solució. discutir amb tu. Doncs ja Ethan, està, si jo haig de morir, Ethan, moriré jo, vens? però hem de buscar una solució. I em giro i marxo cap a la tenda, perquè sí que vull veure aquella gent que he dit que vinguessin. Què feu la resta? Adri, estàs muntejat. Us miro a vosaltres dos i us dic, mai, sobretot et miro tu, Daniel, i et dic, jo mai et faria res així, Daniel. Mai. Doncs hi ha alguna cosa que no has fet bé, perquè mira com està l'Ethan i amb coses me n'he escapat pels pèls ara mateix. Algú ho has no ha deixat al sortit destí... bé. Ah, amigo. Això és el teu problema. Algú no deu haver sortit bé, però jo no vaig triar per qui canviava el Liam. Però de ben segur que no éreu vosaltres dos. Ho hauries de saber tu, més que ningú. Malparit. Jo? Malparit? Es toca un altre cop al mentó. Sí. Aquí no ens hi hem trobat per culpa meva. Que ho sàpigues. On, Justin? On t'has despertat? A l'antic magatzem de munició del poble. Em miro el Daniel. Si no recordo malament, que sí, que era aquest? Sí, era aquest. Em miro el Daniel. I jo em vull treure aquesta merda de sobre. Potser sí. I l'únic que se m'acut és anar on s'ha despertat el gilipolles aquest. I borrar el símbol. Però el símbol l'has fet tu? No! Jo em vaig llevar sobre el símbol. M'hi vaig despertar. No he fet res. Era un somni. Què volies que fes, Ethan? No m'ho hagués imaginat les mai. mans al cap desesperat. No m'ho hagués imaginat mai. Ni que fem això, us recordo que per arribar al cotxe hem d'anar cap on sonen aquelles sirenes. Vosaltres mateixos. Jo estic com el Daniel. Jo no hi he tingut res a veure. Justin, t'aclares amb ells i els hi presentes el teu noviet. Quan dius això, en Justin es torna blanc. Li has fet molt mal. En Liam et mira i et diu, potser és el millor. Potser m'haig d'entregar a la policia. I vosaltres heu d'anar i solucionar el problema. Mira, això encara té una mica de sentit i tot. I us deixarà enrere i començarà a caminar cap al campament. M'arrepenjo amb el Daniel amb la intenció de que m'ajudi a seguir en Justin. En Justin, el Liam. I ho farem tan ràpid com et permeti la teva cama. Què, Justin, et quedaràs mirant el bosc? O faràs alguna cosa al respecte? Et dic sense mirar-te. En Justin us mirarà i ell ara mateix l'única cosa que té al cap és tornar al poble i intentar esmenar l'error que ell, sense cap mena de voluntat, ha fet. Us seguirà, però a la distància. No anirà amb vosaltres. I a la que pugui despistar la policia i tornar al poble, en Justin ho farà. Sense vosaltres. Una petita elipse i veiem com en Liam
arriba al lloc on em vau acampar. El veieu com es dirigeix a la policia amb les mans amunt i provarà de fer-los entendre que va morir fa 10 dies. Evidentment no se'l creuran. Veieu com el fiquen dintre del cotxe i se l'emporten. Us ha donat prou temps per vosaltres moure-us cap al lloc on vulgueu. Entenc que en Daniel no intercedirà ni jo tampoc. No. I pel que explicava l'Adrià, quan l'Ethan es giri ja no veurà en Justin. El Ho he entès bé. Justin us seguirà a la distància. El que no farà és estar amb vosaltres. Vale, ok. Vale. Quan en Justin també veu que l'Ethan s'entrega, no pot evitar plorar. Però plora en silenci. Et veiem, però, si no? Sí, em veieu a la distància. A la penombra. Perquè jo em giro i, malgrat tot, et dic... Vens i intentem solucionar aquesta merda o et quedaràs aquí sense fer res? Torno a repetir-te. M'encamino cap a la furgoneta Amb l'Ethan. amb l'Ethan. En Justin es posa la caputxa, no es diu res i en silenci et segueix. I no pujarà dintre de la... Que portaves una pick-up? Ahà. Sí. Farà un bot i pujarà a la caixa. Vale. Molt bé, Ethan. dirigiu a... Digues, perdó. No, anava a dir, Ethan, tinc formació aquí a la furgoneta, si vols emmenar-te més bé a la cama. I ens ho hem de fer mirar o podem anar a aquell collons de fàbrica que diu el Justin? No ens ho farem mirar perquè mecànicament crec que no ens interessa. Per tant, anirem cap a la fàbrica. David és A gat vell. rates, en principi, per recuperar-te necessitaries un doctor o una infermera. Sí. Correcte. Ja. Quan en Daniel arranca, en Justin treu un grimori fet amb pell humana de la motxilla i comença a crear unes salmòdies. Ai, Cthulhu, Això ho dius en sèrio? No, home, no. Hòstia! Però com no m'ho he cregut, Vinga, va, doncs Estava flipant. Vinga, canviem la música. Imagino com el sol es va ponent i com aquesta pick-up comença a sortir d'aquest parc natural on havíeu anat per passar uns dies i recuperar-vos i passar-ho bé, i s'ha convertit en tot un infern. A la part del davant condueix en Daniel i de copilot veiem a l'Ethan. I a la part del darrere, mig cobert per no menjar-se tot l'aire que li ve de cara, tenim en Justin a la part del darrere. Conduïu de nit. Espera, us poso una imatge. Conduïu... Perdoneu-me, Conduïu de tornada. Conduïu de tornada. El sol es va ponent. I tota una muntanya de pensaments us recorren. Sembla que esteu vivint una pel·lícula d'aquelles de sèrie B, on els personatges es veuen atrapats mentre estaven passant un dia de festa. I estàs amb aquests pensaments, Daniel, quan de cop i volta un camió que fa estona que tens davant i no te n'havies adonat porta carregats un munt de troncs que es deslliguen sense saber molt bé com i venen de dret contra la pick-up. Necessito que em facis una tirada de destresa.
El que tu vulguis. A veure... Vamos a morir. Destresa. Toma, xaval. Un 12. Vamos! Ara fes un dau de 3. Pensava que ho salvava un dau de 3, espera't el de 6. La tirada. El tens a sota la caixa de Sí, text. sí, l'he tirat. vale. Sí. 7 serien 3. Vale? No, però 7? Això és que he tirat 2 daus. Sí, Sí. no, no. Per tant, bueno, 6. Però se m'havia marcat 2, vale. Has tirat 2? Espera. Suposo, no. però ens quedem al 6 i és un 3 igual. Vale, sí. Vale, un 3. T'has de treure 3 punts de vida perquè, tot i que esquives aquests troncs, aconsegueixes amb una... Bueno, si vols, ara ho narres tu, però rebràs un cop amb el volant o amb la porta, et faràs mal. Ah, sí? Bé, Explica't tu si se't trenca el vidre o què és el que passa. Jo veig que ve un tronc i anant en contra del que el sentit de protecció diu, per comptes de girar perquè aquest tronc piqui la porta del copilot, que hi ha l'Ethan, giro perquè impacti cap a la meva banda, amb la qual cosa foto un hostiot a la porta i jo del repic pico de cap contra el volant i torno, però aconsegueixo mantenir la furgoneta, si més no el voral de la carretera, però sencera, i amb un castanyot aquí a la cella d'on em raja sang i em queda la cara tota coberta, i maleint per dins molt fort a l'Ethan. Ai, l'Ethan no, el Justin. Oh, el Justin. Perquè ara sí que començo a veure que llaparem, que els dos que estem predestinats a llapar estem al davant d'aquesta pick-up. I fan el cinturó. Aconsegueix agafar-se a la porta, però el que no està ben agafat és en Justin. Justin, tira un dau de 6. Farem la meitat. A veure, també te'n surten dos. Però me'n surten 2, espera't, per què me'n surten 2? A mi també m'ha passat. Tiro R1 de 6, eh? No, però si a sota hi ha unes iconetes. Sí. Si toqueu un dau i li doneu a tirar, ja us ho fa. Sí, però és el que he fet, però me'n surten 2 igualment. Ara me'n surt un. Un 3. Mira. Vinga. El mig és de l'altre hòstia que et fotria quan baixi de la pica. Vinga, doncs... Sorprenentment només t'emportes un punt. Un punt davall. Perquè jo estic predestinat a sobreviure. Aconsegueixes, Daniel, a avançar aquest camió i veus que el senyor que condueix va mirant amb la mirada fixa endavant, com si ni s'ha immutat de que ha perdut part de la càrrega. No et sentim, Joan. L'avanço per la dreta perquè he anat al voral per esquivar-ho i quan passo pel costat pito i li faig senyals amb el braç i no sé si veurà alguna cosa o no, però jo seguiré perquè aquí no m'hi quedaré, que aquest si frena de cop els troncs vindran endavant. I per No et veu, Daniel, no et veu. Si poguéssim apropar la càmera veuríem que la conductora d'aquest camió té els ulls en blanc. Va molt ràpid el camió? No, la veritat és que no. No ho veiem per els ulls en blanc nosaltres, eh? No. Seguiu endavant. Jo tampoc, això... No. Ah, val, doncs així seguiré endavant. Ui, perquè anava a fer una jugades, no els personatges. Vale, perquè anava a fer una bestiesa. I seguiu endavant i estàveu molt a prop. Estàveu a menys d'una hora del poble. Entrareu per la part sud del poble. Una de les zones més antigues. Per allà en paral·lel a la via del tren. Un dels vehicles on les mercaderies anaven i tornaven. Recordeu que va ser un lloc important aquest poble on viu ara. T'atures
a la darrera cruïlla, abans d'entrar al poble, però veus que per la teva esquerra ve un cotxe amb els llums encesos. Amb els llums encesos, vale? I veus... No, o sigui, no, és un encreuament perpendicular, per tant... Però veus que se t'està acostant perillosament. Però jo estic fent un stop i ell pastarà recte, si no em moc? Això és el que hauria de passar, però aquest cotxe va sense control. Un Pues, conductor ebri acaba de creuar-se davant del vostre camí i se us emportarà per davant. Necessito Home. que em feu tirada de múscul, a veure què us passa. o sigui, no es pot esquivar. Joder, macho. No tens el cotxe parat, no et dona temps a reaccionar. 8, Hem de tirar tots? 10. Sí, Hem de tirar tots, eh? Múscul, Vale. múscul tinc 0. Així, Però bueno, no res. res. I falto jo. Set un 5. Ai, Un 4. vale. Fail. En Daniel la supera. En Justin i Lizan no. Els que no ho supereu heu de fer una tirada de dau, un dau de 6 punts de vida que perdreu. Hòstia! Puc morir. No, perdó. Perdó, Jo moro. Perdó. Bueno. Vale, Jo moro. Has dit un no de ens 6. recrearem. Eren 2 daus de 6 i en Joan un dau de 6. Hola! Oh! Espera't, Adri, torna a tirar. Aquesta no te la perdonaré. David, torna a tirar tu també, va, que podem riure. No, home, no. Sí, va. Sí. A veure Sí. si traieu 2 junts. A veure... 2 daus de 6. Hola, 6 jo. Boig, 2 daus de 6, a veure. Quedo 3. Vale, ja sé què fer. Vale, vaig jo. Doncs, Vas tu. i moro. Jo també 2 moro. cops, ja és mort. Jo també moro. En Justin també mor. Els dos? Sí. Qui narra? Jo, que estic viu. Espera, Però deixa'm la música. deixa'ns narrar la mort, tio. Sí, per això reia, t'he dit. Perdó, fot-li. Adri, comences tu perquè et pilla tu primer, entenc, que estàs Sí. a darrere. Entenc que el cotxe ha xocat contra la pick-up. I jo vaig a la cabina. Vaig a la caixa. Estic ensimismat en els meus propis pensaments fins que veig un reflexe que se m'acosta per la dreta. Molt ràpid. Instintivament m'intento agafar a algun lloc. Ho aconsegueixo, però l'impacte és tan fort que surto disparat de la caixa de la pick-up. El món em dóna voltes i se'm fa molt llarg. És molt llarg i tinc molt de temps per pensar, o almenys és el que m'imagino, amb tot el que està succeint i el que ha succeït. Fins que inevitablement, abans de rebre un impacte, dic, ho sento. I impacto a l'asfalt. L'impacte ha estat brutal, nosaltres estàvem parats. I això ha fet que el cotxe s'enfilés a la caixa, per la banda dreta, impactant de front contra el vidre de darrere. I en aquells moments fatídics, quan tot es ralentitza, el vidre de darrere esclata amb bocins, convertint l'espai interior de la cabina en un cel estrellat, mentre les estrelles em tallen i projecten les meves gotes de sang a l'interior del parabrises. L'última imatge que tinc és la del Daniel aferrat al volant per no picar-hi, quan de cop el far esquerre
s'emporta el meu cat deixant el meu cos inert en el seient de darrere. Ai, en el seient lateral. Al cap d'una mica el Daniel recupera el coneixement. El cop ha estat molt fort i d'aquest n'ha sortit cascat. Li fa mal tot i es noten talls a tot arreu. Quan comença a recuperar la visió, que és borrosa, i va cridant. Ivan! S'ennuega una mica amb la pròpia sang que se'n passa, però no deixa de cridar fins que palpa i nota i el veu fet mistos que l'Ethan ja no hi és. Crida desesperat de ràbia i mira enrere cap a la pick-up, enfadat per esbroncar el Justin. I has dit que sorties disparat o no sé com ha anat el teu? Jo no estava lligat, o sigui, a l'impacte... Val. El veu fora de la furgoneta estampat al terra també mort. I aquí plora perquè aquesta no hi comptava. Entén que el Justin no en té ni puta idea de què havia fet i què havia remogut. I tot això el supera. Passa una mica per sobre de l'Ethan i va a la guantera de la pick-up. Obre d'allà i en treu un revòlver que l'agafa com pot. El mira. Del tambor en treu 4 bales i en deixa 2. I surt de la furgoneta i no sap com, perquè no sap ni ben ni on és, i anirà a buscar el Liam. Al cap d'una estona, el lloc de l'accident s'omple de sirenes. Ambulàncies, policia... Et trobaran molt perdut, Daniel. El Liam no hi és. El Liam és a comissaria. Estan comprovant tota aquesta història que els he explicat. Daniel. Han passat uns quants dies. Has sortit de l'hospital, de curar-te les ferides, d'aquest xoc traumàtic, aquesta commoció en la que t'has trobat aquests dies. Ets a l'enterrament d'en Justin i de l'Ethan, en aquest cementiri que vam veure el dia anterior. Veiem com aquest cop el cementiri està ple de persones. Jo no dic... Digues, perdona. Digues. No, anava a dir... Aquest cop no digué res, ni faré cap paraula. És més, m'imagino amb cadira de rodes arrossegat, que m'han portat els meus pares i estaré com a mínim perdut. Gens sencer, més aviat absent. Com serà el teu futur, Daniel? Com t'imagines que serà en Daniel? Que granger, que tenia una granja al seu abast. No podrà el Daniel. Si no va aconseguir el que li havia passat pel cap sortint de la furgoneta, que sembla que no, el seu futur és acabar com a mínim una temporada hospitalitzat, perquè això no s'ha hospitalitzat psiquiàtric, vull dir, i després el seu futur serà d'una persona gairebé inanimada, amb pastilles i tot això per mantenir-lo una mica centrat, però del tot inoperant.
I per tant me l'imagino més aviat sempre postrat, allò de mirada perduda, si està a casa amb els pares a la llar de foc a l'hivern, fora al camp a l'estiu, però ha quedat un tio sense ànima i, òbviament, sense ganes de fer res per seguir endavant. Daniel, no t'he dit tota la veritat. En Lian sí que hi era, a l'enterrament, però evidentment no en un lloc en el que ningú el pogués veure. Me l'imagino gairebé darrere d'una tàpia o d'algun arbre gros, plorant a llàgrima viva, sense entendre per què ha passat això. Ell no ho va demanar. Ell estimava en Justin, però ell no ho va demanar. Portarà a la seva esquena l'amor d'aquests dos amics, d'aquests grans amics, i el mal que li ha fet al tercer. Fonama negra, i la següent imatge que veiem és la d'una posta de sol amb una carretera d'aquelles ben llargues i en Lian marxant per aquesta carretera a buscar una segona vida. I fins aquí el darrer desig. El desllats, molt Gràcies. bé. Com ha Moltes girat tot, gràcies. com ha girat tot, com ha Moltes girat gràcies tot. per jugar. Moltes gràcies per jugar-la. Espero Un que l'hagueu plaer. gaudit. Molt. Merci, Xavi. Molt Gràcies, bé. Xavi. Que ens esteu veient. Merci. Adéu a tothom. Bona nit. Bona nit. Bon